Pantallas off, vida off, para viciarlas. Hola, el teu avui havia estat enganxat a les pantalles. Tenia la solució. Enganxat estan a les pantalles i... Mira la tele després de dinar. A lo millor sí. A lo millor no tenen el benestar digital. No ho sabem. Què és el benestar digital? El benestar digital és trobar un equilibri amb la vida social per tenir més contacte amb tot el món. Ara us donaré quatre consells. Primer consell. Tenir temps màxim de connexió. Segon consell. Convidar un avi per xerrar una mica. Tercer consell. No mirar el mòbil quan estàs caminant. I quart i últim consell. Passejar més i menys pantalles. Pantalles! Oh!